passa? No us alegreu de veure'm? No, sí, clar que no, sí. No, és que era un xoc. Ai, fem una abraçada. Vine aquí, marica. Som al taló i us veu el Bruno tornant de Roma. Com es titula la pel·li? El retorno del gay. Ah, vale, que el Bruno és gay, tio. No, no me'n recordava, és que no se't nota, tio. No se't nota. Tio, i què faràs si no tens plaça? Estaré uns mesos sabàtics i el setembre ja ho veurem. Però ja li he dit al meu pare que jo no em perdo.